Sílvia Pérez Cruz, Andrea Motis i Marc Parrot són algunes de les propostes destacades del cartell d'interludi d'enguany. La presentació de la programació de concerts per aquest estiu va comptar amb la participació del músic Marc Parrot, que tornarà a Calonge al juliol per presentar el seu nou espectacle Ombres de Plata. La cantant i compositora de Palafrugell, Sílvia Pérez Cruz, serà l'encarregada de donar les primeres notes d'interludi el dia 21 de juliol, amb la presentació del seu primer disc 11 de novembre. El cartell d'enguany presenta una oferta variada, amb propostes de renom. Entre els concerts programats per aquest estiu hi ha la nit pop amb les actuacions de Maria Coma i de Joan Colomo, una nit de jazz amb Peter Bernstein, Jordi Rossi i Joe Martin i l'actuació d'Andrea Motis i Joan Chamorro Quintet. El Festival de Música Interludi tancarà l'edició 2012 amb la nit Gin Jazz amb Xavi Llosas Trio. A la presentació del cartell van assistir-hi l'alcalde de Calonge, Jordi Soler, el director d'Interludi, Albert Fort, el president de l'Associació de Restaurants El Plat Blau, Xavier Jabato, i el músic Marc Parrot. La presentació es va tancar amb l'actuació de l'Orquestra Fireluce, un peculiar grup de música instrumental de la Cellera de Ter, que treballa amb instruments de joguina, curiosos i inversemblants. Els jardins del castell van acollir un tast de la seva música peculiar i surrealista.